I Vila-real arranca avui les seues festes fundacionals en la 20a edició dels Premis Poble, uns guardons que reconeixen la trajectòria d'entitats i persones en diferents àmbits. Nereida Sarrión té més detalls. Bona nit, uns guardons que reconeixen la tasca d'institucions com la Comunitat de Regants, que a més enguany complís 150 anys. També en l'àmbit sanitari es reconeix la tasca de Manuel Cabedo al capdavant de la unitat de trasplantaments de l'Hospital General de Castelló i a la tasca divulgativa de Vicent Gil com a arxiver municipal i per la seva trajectòria de 30 anys, a més de l'únic jugador vilarealenc al capdavant de la selecció espanyola de futbol. Sempre és un plaer que el poble t'accepti la feina que has fet. L'arxiu és la casa de la memòria i aquesta és la feina, recuperar la memòria del poble. Perquè som la primera comunitat de regants de València i una de les primeres d'Espanya, i també una mica tot el que estem desenvolupant en l'aspecte mediambiental i de lo que és l'agricultura local. La unitat va molt encarar a aquest tipus de tractament per tota la província de Castelló i moltes vegades per part de la comunitat valenciana.